Primer punt, proposta de modificació de l'ordenança reguladora del mercat setmanal de cada millor, terme municipal de Son Servera. Rafael? Sí. Ens hem estat reunint amb comerciants i mercaders aquests darrers mesos perquè després de fer de veure com funcionava un poc el mercat de cada millor vàrem veure que hi havia una sèrie d'eficiències i que a més no deixava massa satisfet a diferents sectors del municipi, sobretot comerciants. A través d'aquestes reunions que hem dut a terme entre comerciants i mercaders, pues, proposam una modificació en aquesta ordenança reguladora del mercat de Calamillor. Si voleu, us puc llegir els articles que canvien i on canvien, o si teniu preguntes, passant directament a les preguntes, com vosaltres vulgueu. Us vaig passar aquestes correccions article per article perquè sapiguéssiu a quin article feia referència. Bé, nosaltres, a banda de res de les ordenances, ens pareix que no està bé que diguem les ordenances així per urgència, com ha passat amb aquesta. O sigui, crec que hi ha prou temps per dur les coses en plaç i com he dit abans, ja fa un any que està governant i se podria haver dut a temps. Després veig que sí, ha hagut un període de modificacions. L'article 4, cosa que hem marcat en demanda que potser tindrà lloc tots els dilluns de l'any. Pensam que hauria de posar té lloc tots els dilluns de l'any, perquè estem amb una ordenança vigent que posa que se farà dissabtes i s'està fent els dilluns. No sé si ens demostra molt a fer ordenances si no els estem complint. Després, en quant a l'atorgament, el atorgament de llicències hi ha pels diferents criteris i m'agradaria saber el criteri que seguireu per la tipologia de producte. Deixeu així un poc obert i després sempre les ordenances si deixes un poc obert pues, a llit. Saber quin criteri seguireu pels productes. Estaria bé, potser, posar dins l'ordenança els criteris que se seguiran. I una curiositat, més que res, és l'article 21, veu que estigui barallat abans. Quina raó, per quina raó estigui barallat? Ho saps? Bé, com sempre, fes les coses ràpid i per urgència i això, pues, has fet modificacions, canviant els dilluns, però després hi ha articles que segueixen els dissabtes. Ara com he apuntat, l'article 34, 43... Exacte. Sí, això és de no modificar. Nosaltres, com que no volem entrar en aquests sembla la vostra manera de fer les coses per urgència, no te'n mores tendrem. Bé, primer de tot, és cert, vull dir, les coses s'haurien de fer d'una altra manera. També te diré que no estic d'acord amb una cosa, vull dir, que les coses se'n facin així de pressa i per urgència, no és cert, precisament si ho entregam per urgència és precisament perquè mos han agafat un temps important per fer-la bé. Si l'haguessin fet de qualsevol manera, te puc assegurar que la millor seria presentada fa 3, 4, 5 mesos. El problema és aquest, que com que volen fer les coses bé, pues, tarda el que tarda. Llavors, una altra cosa que volia comentar en aquest sentit, i és que les reunions que se duen a terme amb els comerciants a l'hivern són molt difícils de fer precisament perquè no hi són. A la qual cosa han d'esperar que, malauradament, obrin les tendes, obrin els bars, per poder convocar-los precisament perquè una major part d'aquesta gent pugui assistir a una reunió, perquè si no estarien fent reunions amb dos o tres comerciants i en la qual cosa, com te pots imaginar, no seria una ordenança consensuada en la majoria. És per això, precisament, que, per desgràcia, han d'anar allargant plaços perquè no hi ha gent per a aquestes reunions. Referent a els articles que tu dius, els dissabtes, efectivament, és del tot cert. El problema és que això ve d'un compromís precisament amb els comerços de fer el mercat a dilluns. I, a més, aquí hi hem d'afegir
que el que no poden fer de cap de les maneres a més seria convocant els mercaders a dir 1 de març que muntin els dissabtes i després en el juny o en el juliol, quan aquesta ordenança estigui aprovada, en cas de que l'aprovem, dir-los que han de canviar el dia, principalment perquè els hi fem un traje. Ells volen quan tantes millors sabres dia que hi aniran, jo estic d'acord amb tu i tens tota la raó del món amb això, però el seu és que intentar facilitar a la gent la possible assistència en el nostre mercat. Llavors, segons la tipologia, potser. Mira, segons la tipologia, ho feim per la procedència de la mercaderia, en aquest cas, si és producte cerverí, té preferència a damunt el producte balear, i si és producte balear té preferència a damunt del producte espanyol, i si és producte espanyol té preferència a damunt del producte fora d'Espanya. En principi és això, aquest criteri. Llavors també establim un criteri que és, segons el número de puestos que tinguin un tipus de producte en concret, te poso un exemple, si tenim 20 o 30 puestos que venen roba, n'hi ha suficients. A lo millor mos manquen més puestos de menjar o mos manquen més puestos d'un producte artesanal, en la qual cosa nosaltres, a criteri de la Junta, decidim, mira, escolta, aquí hi ha massa puestos, per exemple, de roba, no posarem més puestos de roba, posarem puestos d'un altre tipus, precisament per evitar que hi hagi massa competència amb aquí, amb els comerciants. Que és un poc també el que passa a Cala Millor, que tenim molt de puestos d'un tipus determinat de producte. Llavors, en l'article 21, és cert que fa referència a l'otorgament extraordinari de llicència, suposo. Aquest article està derogat, no sé com és que se va derogar en el seu moment. De totes maneres, aquest l'hem eliminat senzillament per una cosa, perquè ja no fan falta l'otorgament extraordinari de llicència, ja que amb aquesta modificació de l'ordenança qualsevol persona pot demanar un lloc en el mercat a qualsevol moment de l'any, cosa que abans no passava, abans només se podia demanar a novembre, ara ja no, la qual cosa pots venir perfectament en el gener o en abril o quan sigui i fer una sol·licitud i en aquest cas si hi ha un lloc o això, pues, se te podrà donar puesto. Per tant, aquest article no tenia massa sentit. I el que dius de l'article 43, precisament t'anava a dir, és veritat que se m'ha passat que hi ha dos dissabtes i haurien de modificar-ho i haurien de posar dilluns. Bé, per la sugència, la veritat és que si t'hi podies haver posat l'estiu passat, aixerrant la gent, sí, t'hi podries haver posat, i duró ja a principi de temporada ja tenies les grans provades. Però bueno, la tipologia, bueno, com has dit, és la procedència de la mercaderia, això sí que ho teniu un mercat. Si realment la tipologia te refereixes que n'hi hagi més un número o això, doncs estaria bé que a l'ordenança o el mercat que sigui seguirà aquest criteri. Això és que ens ha de tornar un moment, depèn de també de saber si el mercat. Si tens un marxat molt gros, depèn de la grandària del mercat. Si tu tens un mercat amb unes dimensions concretes, com per exemple el mercat de Son Cervera, tu pots aquí dir, mira, escolta, que siguin 20, és mínim. Però el mercat de Cala Millor, que és un mercat susceptible de créixer, o de minvar, també t'enclous els dits, si poses un número màxim, per exemple. Però no ho sabem, a lo millor creix i se'n va a l'altre carrer i resulta que després aquest número màxim ja no és aquell. Per tant, jo crec que el criteri de la Junta de Govern, que hi hagi en el moment, crec que és suficient. Jo seguim pensant que el criteri sempre després de confusions. Posar que se tindrà en compte el número, no posar un número en concret, sinó posar que se tindrà en compte el volum, pues, es quedaria molt més clar, quedaria molt més clar. Després, en la del dia, vale, ho he fet així, però no marqueu les ordenances un dia de mercat, si o de modificar això, no marca un dia, perquè si no estem aplicant una ordenança, fent una cosa, i hi ha una altra ordenança vigent. Ho dic per l'hora de dilluns, sí. Pues, no sé, no posa dilluns, es diu que se determinarà per Junta de Govern, no perquè després... Dilluns és un compromís amb les comerciants. Però els compromís, ja, no, la missió és per modificar. Això sí, molt bé, no, no es comprova tant marcant això. Perquè si no, després de l'obligació d'aquí 3 anys, resulta que
Pues escolta, el compromís que vareu adquirir amb els comerciants a mi no me va i el canvi de dia, mira, que com a mínim hagi de canviar l'ordenança. Jo el que vull és que els comerciants se sentin en certa manera escoltats i diguin, escolta, nosaltres te van a sol·licitar això i això és el que hi ha aquí damunt, veus? Si nosaltres podem anar, això és el que hi ha aquí damunt. Si tu me dius que llevis dia, tot queda com un pac coix, m'entens? Jo no dic pot pagar que se farà un dia de setmana i que s'acordarà per junta. Però és que sigui un altre regidor, també no té problema que tu. O bé, bueno, potser s'hi posaran més entens i no li passarà el mateix. Però per junta de bo, com que la reunió és cada 15, seria més bo de fer que no cada 2 mesos esperar que hi hagi un plenari, perquè hi ha l'ordenança. Ho dic perquè no sortim d'aquests problemes, que ara estigui a l'ordenança vigent posat el dissabte i s'estigui fent el dilluns. De què serveix tenir l'ordenança si s'està fent una altra cosa? El que comentes tu, si vos pareix bé la resta, afegir com a criteri que tindrem en compte el número, a mi me pareix perfecte i no hi hauria d'haver cap problema. Senyor secretari, senyor Balo, ho poden fer? És demanda del Partit Popular d'afegir com a criteri que tindrem en compte el número. A mi no, però hi ve. Sense especificar un número en concret, però que sí tindrem en compte el número de parades que hi haurà d'un determinat producte, per exemple. Vull dir, aquesta consideració que fem nosaltres de si hi ha 30 parades d'un tipus, dir-me, escolta, n'hi ha massa i a criteri de la Junta, pues, Jo personalment m'agrada aquesta i també m'agrada el que ha dit del dilluns. A la millor de deixar-lo com a cada seu dilluns o que... Jo ho deixaria, però... Bé, però tu ja no te compromets en res. O sigui, el que t'estan dient és que la millor dilluns, si un dia per el que sigui vols canviar perquè és el dia de no sé què, no ho sé. Bé, jo he dit el que penso. Senyor Fernández. Vale, bueno. Sí, clar, li has de dir. Hauríem d'afegir que l'article que fa referència a la tipologia de producte i el criteri d'elecció, article 20, hauria d'afegir que tindrem en compte el número. Sí. El criteri a seguir. Tindrem en compte el número de paradetes d'un tipus determinat de producte. No és així? No hem de dir el que voleu. Si poden dir el producte, el criteri a seguir, què més? Serà el número... Un número, efectivament. Que pugui quedar... Així quedarà més clar. Serà el tècnic, després que... Sí, després ho poden mirar, exacte. I ja està. Podem passar a votació. Vots a favor? Lo votamos, perdón, con la modificación propuesta por el Partido Popular. Sí. Vale. ¿Vas a favor? Sí. ¿Vas a favor? Sí. Muy bien. Perfecto.